Vacarisses és una bonica vila en un entorn privilegiat de 7.500 habitants, distribuïda en 17 nuclis habitats i que està situada a 50 km de Barcelona aproximadament, entremig de dos parcs naturals, el de Montserrat i el de Sant Llorenç del Munt i l'Obac, amb una orografia abrupta amb més de 100 km de serveis i vials. L'aigua que consumim a Vacarisses provenen de pous, pous que s'alimenten dels règims fluvials i que durant les darreres dues dècades ja han anat minvant i que durant aquests darrers dos anys s'ha accentuat per al canvi climàtic galopant, que ha comportat que durant el 2022 s'haguessin de fer talls de subministrament als abonats, a banda de tots els problemes tècnics que van patir. Amb un parc de comptadors envellit amb més de 2.900 unitats i un rendiment de xarxa inferior al 60%, ens vàrem proposar millorar l'eficiència d'aquesta. Fent un estudi de mercat, vàrem trobar els comptadors d'aigua intel·ligent FlowIQ de Camstru. Amb aquests nous comptadors digitals intel·ligents, en el poc més de 3 mesos des de que els tenim operatius, ens ha evitat haver de fer campanya amb corredors portàtils que podien durar setmanes i tenir un cost elevat, i ara, d'una manera permanent i ràpida, ens permet trobar fuites no visibles en xarxa de distribució, per un cabal equivalent a 8 metres cúbics hora. Això és més del 10% d'estalvi d'aigua per un import equivalent a prop de 70.000 euros. A la vegada, el mateix comptador ens ajuda a detectar incidències dins la xarxa interior dels usuaris. S'ha llistat un total de més de 250 avisos, dels quals 150 han sigut per fuites internes amb un cabal total acumulat aproximat de 4 metres cúbics hora. Això és prop del 6% del consum anual, per un import equivalent a prop dels 35.000 euros anuals. Actualment, les lectures s'estan fent amb el mètode drive-by, fent una ruta amb cotxe, on hem passat de necessitar més de 20 dies per fer la lectura manual a necessitar només 5 hores per llegir el 100% del parc dels comptadors. Ens hem proposat d'implementar una xarxa fixa de lectura i així poder aprofitar al màxim les prestacions d'aquests comptadors, com per exemple que a través d'una app l'usuari final pugui consultar el seu consum gairebé instantàniament i pugui rebre avisos directes de possibles fuites o incidències en la seva instal·lació. Amb aquesta actuació, encaminem el municipi cap a la seva digitalització.